Vine aquí. Que on tenc que anar? Espera. Puja aquí dalt. Hi ha més bona perspectiva. No, és més caparrut. Com un asa. Ho has dit vostè. Ja no entiendo. 79. Bueno, se no allà i contra 79, potser ara ja són 78, o 80. No veig un, ni gaus. No puc ho apuntar. Si paga, ja està. Mira, esta aquí es llamada. I què? No, me cago! La filla ja me respon, tu. He enviat la foto aquesta. Què Menys vaig a poder. dius? Bé? Demà, però ara Es canvi, Esto es hoy. Buenos días, mami. Jolines, es la foto de la Vicky. Sí que te encontré, pero ahí no. No per aquí dalt, però... ¿Dónde está? Me diu, tu. Com que jo faig la foto, no me veu. Digue-li a la font de... Font de... No sé què. De la taula. Taula. Digue-me'l en el mòbil teu. Digue-me'l en el mòbil teu. El mòbil meu, Si pot ser. 629... Bueno, el tens a la llista. 629, 28 46 74. 28, 46, 74. 74. 74. I marxa ja, tu. Sí, ningú ho diria. De què?